disseny es confon a vegades amb la moda passatgera o s'associa més amb l'estètica que amb la comunicació efectiva. Aquest reportatge fa un cop d'ull a tres estudis catalans del segle XXI. Els tres comencen amb la lletra B. Els tres han estat premiats recentment i els tres aposten per ser de mida reduïda, cosa que permet tenir més agilitat. La primera parada és el barri gòtic de Barcelona. Allà treballen els Bendita Gloria. El Santi i l'Alba, parella a la feina i a la vida, formen un tàndem que combina el disseny amb l'artesania. Reivindiquen les manualitats per un disseny més personal i menys seriós. Per això fan cartells de punt o poden subvertir el packaging d'un CD. El nostre estudi és un estudi petit i és un estudi que es dedica bàsicament a tot el que sigui material imprès i ens agrada sempre introduir algun element per fer que cada peça tingui una cosa especial. Cosir o arrencar alguna cosa que es podria fer en lloc d'encisall a fer-ho a mà, aplicar-hi, o sigui, tot el que serien potser tècniques més de manualitats. La primera que ens va obrir una miqueta les portes el que estem fent ara va ser el disc per Martín y la Barquichuela Lerele. I en lloc de que a l'interior del disc hi anés el típic pamflet i tal i qual, ho vam treure fora i ens ho van cosir. Vam tenir una plata als laus i vam estar, bueno, supercontents. La primera cosa que ens premiaven i superbé. Hi ha molta gent que creu en el disseny com un messies que farà de les nostres vides pues, algo millor i tal, però em sembla que està bé com relativitzar-ho tot plegat sí, una mica. Sí, veure que és una feina i sí, sí. Ja està. A Vilafranca del Penedès viuen i treballen una altra parella de dissenyadors. El Martí i l'Agnès van engegar Bildi Graphics fa 5 anys. Ara són un mes. Pels Bildi, el disseny té també una dimensió social i per això hi ha tanta qualitat en un catàleg pel Reina Sofia com en els cartells pel teatre de la capital de l'Alt Camp. El secret és la suma de discreció i talent i, sobretot, viure com pensen. Bildi és com un projecte, a part de professional, com familiar, no? També, diria. I aleshores, doncs... Hola, Arlet. Per això tenim l'Arlet aquí, en aquests moments. La nostra vida és el disseny. Això és Bildi. Sobretot ens ve projectes d'identitat i projectes editorials. Nosaltres, un bon disseny ha de ser capaç d'arribar al màxim de població possible i de comunicar tot allò que es vulgui comunicar, no només en el món del consum i en el món de les marques, sinó popularitzar, no? Que no el disseny sigui una cosa de l'elit. Que qualsevol aspecte, fins i tot una xerrada d'un col·lectiu, doncs, pot estar ben feta i pot cridar l'atenció de manera que pugui arribar a la gent que ha d'arribar, no? My timing is off. El que intentem és fer una solució coherent amb la nostra manera d'entendre la vida i la manera d'entendre el disseny gràfic, que és fugir de decoracions, fugir de recursos de moda i fugir de tot allò que és frívol i caduc. Una cosa que volem aconseguir és que els nostres projectes, d'aquí 10 anys, puguis dir, ostres, això segueix sent contemporani, no? O sigui, buscar una miqueta la atemporalitat, estar per sobre del temps. Al costat de l'emblemàtic Sucre de Vic hi ha la seu de Bisgràfic, un estudi que bé podria tenir per lema allò que diu que el pot petit i a la bona confitura. Amb un disseny racionalista i net, basat en la tipografia, la diagramació i el color, han aconseguit treure el cap i estar colze a colze amb els grans. Aquest any han estat premiats els Laus i els Grafis de Nova York. I el millor és que ho han fet amb projectes a priori molt poc mediàtics. Creiem en una manera de dissenyar i la fem sigui un client o un altre, o sigui una empresa gran o sigui una botiga de carrer d'aquí baix. No? Creiem en aquesta manera de comunicar, que és una manera neta de comunicar. O sigui, creiem que de comunicació n'hi ha molta, n'hi ha massa, però i nosaltres som una eina de comunicació, no? I com que som aquesta eina de comunicació l'hem de fer neta, simple i clara perquè el possible client o el receptor d'aquest missatge l'entengui perfectament. No?
a l'hora de donar un pressupost per la realització del cartell, del grec, és molt diferent que possiblement ens pot donar doncs, un ajuntament més local, com pot ser un ajuntament de Roda, com un dels premis que hem tingut ara últimament, que el pressupost és molt més baix. Després, la nostra dosi de creativitat doncs, ha de treballar més ràpid. Ara en els premis s'han posat de moda fer un premi d'una gran idea i un baix pressupost. No? Ens fa una mica de gràcies a nosaltres, que som de fora de Barcelona, veiem vegades que totes les feines les podríem ficar a bones idees i baix pressupost. No? Som un país punter en disseny? El tòpic diu que sí, i per corroborar-ho, Catalunya té un munt de patums amb prestatges plens de premis. És molt bo tenir un passat amb grans noms, però encara és millor tenir futur. És el cas d'aquests tres estudis que, a base de talent i fent poc soroll, certifiquen que el nostre disseny gaudeix de perfecta salut.